y al tío tenía unas como la pata fue en paño. Però aquí en plan... Una còpia. Fa una mica pintura i perquè una mica tisorita. La manera, diuen budit. I això que només... Ell escrivia de nit, com que anava sempre amb el caliquenyo. I que algun mal entès hi va haver-hi. I aquí hi ha la Nati i la Dols. No sé si és una talla del segle XVII. També la buscaven. Un pau de canxi. Si de fàbrica ho heu... Una sala on hi ha... Cinc cadenes de televisió. Cinc cadenes, eh? Cinc... Una foto de gossos. Toma 30 i... Toma 30 i... Arribo, torna a gravar. Toma 30 i... Ha sortit pogut. Toma, Què és això? Amb xucurucu, amb xucurucu. Cap i arreu. Enxent! Se n'ha mat pito? Enxent! No va dir-ho així? Quin és això? Pito, pito, pito. Pito. I ara que us endevini el futur! És per les noies, això. Qui a l'altar? L'Ara. Aquest és el... Aquest ja fa temps que ho vam estrenar. Aquest està estrenat fa temps. Aquest també és de muntanya. No, no, ho has de fer tu. No cal pas que prenguis apunts, deixa la nota. Elda, ho has de fer tu. Hola, què? Elda, ho has de fer tu, això, eh? Canto, no? Ei, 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 ei. Quina enveja que encara d'aquest home, ara. És molt fàcil, eh? És tan simple com fer... No es trencarà? No! Sí, oh, sí, això sí. Tracta! Una cosa o altra es trencarà? No passa per res. No. No, no. Ai, està gravant. No, miri, perquè mira, ja està, ja t'han enterat. Sí. No penjarem pas al Facebook. Si no va, aquesta màquina. Ho penjarem a YouTube. Que fes? La roba no cal que se la tregui, eh? Cuidado! Cuidado! Ai, mare de Déu. No, no, no! Al revés. Al revés. Però que no talla. Hola, Pep, ensenya-li. Abraça la fort, collons. No que capi. Fort, eh? Cuidado! Fort, eh? Ah, ja ho entenc, això del xampany. Ara ho començo a entendre. Una mica de glamour. Estaria just a sobre, Ricard? Serà autèntic, serà autèntic. Diu que Frankles, ho mirem allà a TV3, allò que fan. Sí. En Rafa la... Si no està fred, no a l'hospital. Més fort. Més gran, hauria sentit més gran, eh? Però que vagi... No és... El dos! Oh! Oh! Supercina! Que fregui! El tall que talles, aquest? No! No hauria sentit més gran? Com? Aquest és el tradicional. No, amb aquesta s'ha iniciat... Però no s'hauria de treure la roba, Home, seria bé, però... Has matat una gallina i tot, tu! Ja tens gallina pel caldo! Elda! La primera! Elda! A la més de collo, què? Home, que això sigui! Home, ja era tot top a l'ull, com perquè m'esqueixi! Però creieu que sempre sou de l'ull. Hosti, que m'heu fet aquí, puta! Ja venies així, tu, eh? Què m'heu fet, tio? Sí, i tant!
això ho fa cada dia. Ei, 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 ei. Que aneu de sobrats. Que em portaves la butxaca, tu? Sí, sí, sí. Un punyal, una mena. Un punyal, una mena. No li hauríem de dir alguna cosa, senyor? No? M'agradaria tenir una. Ja, home. Pagaria molts calés, eh? La Ginebra, deu ser. Poquet. En Dani, des de Croàcia. En Dani, des de Croàcia? En Dani, des de Croàcia. Hòstia puta! Hòstia, que bona! Hi ha pinces? És igual, jo som molt dur, jo. Com us dic que això és comestible, diu? Fastigós, això. Coses petites. En Pep hi ha uns avis per ell. Aquest jaio, això no. Aquest com el grosset. Pentinem bé. Com els seus anys, que sap jo tenim cara. Sí, sí, a part que s'encomana. Universitari. Va, feu-vos un petó a la boca, va. Sí, home. Jo sóc pesat aquí, segur. Ara, per aquí, hòstia, vosaltres no parlàvem. Tu, aquesta eina no m'agrada mai. Si heu guardat aquesta bèstia, diu, eh? Si s'ha parat aquest, diu, s'ha parat aquest. Ai! Hòstia! Sacral. Va ser l'últim any assegurat, eh? Jo me'n recordo aixecar-me a la una.